He destapat el pot de la bellesa per ensumar-ne aquella aroma rara. L'he tornat a tapar. Sols m'interessa que m'ompli el seu ressò la pituitària com un contrast de fons, com una deixa, i que es barregi, si ha de barrejar-se amb l'onatge a nudir o el frec inesperat de les paraules. Llavors, a contrallum de l'evidència, perfilant-se espectral, reverberada, la bellesa serà l'halo de totes les presències o l'ombra que es projecta a l'altra banda. Volia explicar una cosa molt bonica de dins meu, però em sabia tan greu de no dir-la com pertoca i el somriure fos ganyota que deixaré passar el temps perquè un dia es digui sola. Podria haver fet el compte dels tirs de pedra perduts que no vaig gastar en respondre quan encara era menut, quan, pel dret de la innocència, per ser lliure de pecat, tenia la potestat d'exercir el tir de sentència. Podria haver fet el compte dels errors que he de pagar segons el tràgic informe de la idea de pecar, però no sap, no contesta. Quan es recull la tempesta d'aquells vents que vam sembrar?